Benvinguts i benvingudes a 28 anys de compromís. Avui engeguem aquesta nova sèrie d'entrevistes per conèixer tots els premiats dels Premis Ones Mediterrània 2022. Gent de l'àmbit nacional, internacional, en compromís per la societat, la igualtat i la solidaritat, compromís i defensa del planeta, el medi ambient i els drets humans. En definitiva, defensant un món millor. Aquest és el cas del nostre primer convidat, que és Gustavo Duch, llicenciat en veterinària i transhumant d'ofici. La seva implicació social va començar amb la construcció de Veterinaris Sense Fronteres. Des de 2011 forma part de la revista Sobirania Alimentària, Biodiversitat i Cultures, defensant un món rural viu. Aquests són alguns dels carrers que puc esmentar, però serien moltíssims més. Primer de tot, benvingut i gràcies per venir, Gustavo. No, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. M'agradaria començar, com he vist que et presentes tu, perquè m'ha semblat molt, molt curiós, i les primeres línies que apareixen diuen: el meu besavi va treballar de cafeter del Casino El Poble, vigilant el matadero sabater, faroler i jugador de professional de cartes algunes vegades. Com gairebé tots els del poble, també hortolà al pati de la seva casa. M'imagino que aquesta presentació ve de que la vinculació amb l'hort et vindrà molt de la infància i també que als pobles aquesta vinculació a l'hort està amb tothom, no? La vinculació amb els horts és una manera de vincular-nos amb la terra i la tenim tots molt, tots i totes molt, molt proper. Segurament amb una generació o amb dues generacions cap enrere tenim algun avi, algun besavi, que la seva feina, la seva manera de vida passava per conrear i treballar la terra. Diria que fins i tot, segurament, si se sapigués fer, i ens estudiessin els ADNs, trobarien en l'ADN de nosaltres, de qualsevol de nosaltres, gens que serien gens rurals. I en el meu cas, com el de tothom, tinc gens rurals, sí. Després està aquest tema de veterinari de professió també i fundador de Veterinaris Sin Fronteres. No sé si aquesta passió per la veterinària o aquest interès neix precisament aquí a l'hort de l'avi, a la vida més rural. No, neix d'una... No, en el meu cas neix una preocupació des de, diguéssim, una vessant més de solidaritat. Parlo de més de 30 anys enrere, amb una mirada nord-sud i com la població rural del món sud està expoliada per mantenir uns privilegis en el món ric del nord. I des d'aquesta injustícia m'apropo al món de la pagesia, dels camperols, i a les seves lluites, i a les seves maneres, i a les seves cosmovisions d'entendre el planeta, entendre la vida a la Terra. I aquest és el lligam que després a mi em porta a l'hort, em porta a la Terra, em porta a dedicar una part del meu temps també a l'escriptura, i sempre relacionat amb tot aquest paradigma de la sobirania alimentària. Però inicialment, embrionàriament, és la mirada de passió per la feina dels pagesos i les pageses, dels ramaders i de les ramaderes, el que més em belluga i actualment també, clar. I ha sortit un parell de cops aquesta paraula, no?, de la sobirania alimentària. No sé si d'una forma ràpida, per a aquells que potser no la coneixen, no estan familiaritzats, podries explicar una mica en què consisteix això? A mi m'agrada dir, ho tinc escrit en algun lloc, parafraseando un proverbi africà que diu allò de... Jo canvio una mica i ve a dir que mucha gente pequeña, con muchos huertos pequeños, en muchos lugares del mundo, alimentarán al planeta. O sea, la idea de la soberanía alimentaria es adaptarnos a cadascú dels territoris, a allò que la Terra ens obsequia, i adaptarnos a alimentarnos amb allò a partir de tenir cura de la Terra, diversificar els conreus i atomitzar a la població agrària en petits conreus perquè sigui també medi de vida per moltes persones, que sigui una forma de vida per moltes persones. Parlem molts cops de la forma de vida que hi ha a l'àmbit rural, com molts cops en aquestes situacions que dius, per exemple, és molt més sostenible, molt més ecològica que la vida urbana, que sabem que és molt més destructiva, però
la majoria de partits polítics, jo tinc la semblança de que fins i tot aquests que tenen un discurs ecologista no han aconseguit mai entrar del tot a l'àmbit rural i en els seus interessos. No sé per què creus que passa això. És una manca una falta de discurs, un mal enfocament de l'ecologisme i com podem portar l'ecologisme a l'àmbit rural? Potser és el gran debat. Aquesta pregunta està situant el gran debat. Diguéssim que en general la urbanitat, el món modern, no ha entès bé el paper de la ruralitat. Tothom té una mirada condescendent amb el progrés, tothom pensa que el progrés és allò que ens garanteix un món millor i hi ha una mirada cap al món rural i la pagesia sempre de despreci, fins i tot d'ignorància, fins i tot a vegades de criminalització també. I els partits polítics no deixen de ser el reflex d'aquesta societat que creu més en la modernitat que en la terra, en l'abundància de la terra. I la dicotomia medi rural, ciutat, només fa que eixamplar aquestes distàncies i les esquerres no han sabut entendre aquesta realitat i les dretes, com estem veient ara, el que saben fer és instrumentalitzar la problemàtica del món rural per als seus interessos, el qual és, com estem veient ara, molt perillós, no? Aquesta instrumentalització que està fent la dreta en base a un discurs de victimista del que està succeint en el món rural. Parles d'aquesta mirada soberbia, no?, que existeix des del món urbà, que és molt cert, però precisament si busquem la definició d'intel·ligència, potser hi ha molta més intel·ligència en aquest àmbit rural, no?, en el sentit de saber entendre la terra i de coneixement que s'ha passat de generació en generació sense una necessitat potser d'academitzar-lo o d'escriure en alguna circumstància, però que la gent de poble entén perfectament com fer funcionar la terra i què s'ha de fer per no malgastar això que t'està donant de menjar, no? No sé si és intel·ligència o sabidoria i certament les nocions bàsiques per sostindre la vida, perquè cadascuna de nosaltres puguem garantir una part de la nostra vida, les nocions bàsiques com tenir cura del nostre cos o saber produir aliments, les hem perdut. I no només les hem perdut, sinó que això vol dir que les hem delegat amb les grans empreses, amb l'agroindústria, amb el sistema, amb l'Estat, i hem perdut sobirania, que és la gran diferència entre el jo urbà i el jo aprenent d'hortalà. Estic mirant de recuperar algunes sabidories bàsiques que em fan més independent dels interessos del capital i alhora em fan més depenent de la terra, de com és el cicle de la vida i de la terra. I evidentment és molt més segur i és molt més enriquidor confiar en la terra que no confiar en un sistema capitalista. Ja per anar acabant, m'agradaria també destacar que no només et dediques a l'escriptura acadèmica o divulgativa, podríem dir, sinó també a la narració i a la poesia. Jo crec que hi ha algo d'això molt lligat a la vida rural, no?, en explicar el que és la seva història i la seva forma de viure en les cançons. No sé si va per aquí aquesta dedicació que li has donat també a la poesia o a la narrativa de ficció. Potser són les millors maneres que jo personalment he trobat i a la meva manera i a vegades millor, a vegades pitjor, de traslladar missatges o pensaments no directament dirigits des del meu cap a altres serveis. Diguéssim que no treballaria només o no vull centrar-me només en el pla de la raó, que a més és on s'ha fonamentat aquest model de la modernitat, aquesta supremacia de l'ésser humà, sinó a través de les energies, de les emocions, que aquí també ens igualem amb tota la natura. I la poesia, segurament, la narrativa, pot tenir aquesta habilitat.
que no deixa de ser una cosa molt semblant al que fa el pagès, no? El pagès amb el solc fa surcs a la terra i l'escriptor amb el llapis també fa solcs al paper, no? I crec que hi ha un paral·lelisme bonic entre aquestes dues realitats. Doncs moltíssimes gràcies, Gustavo. Fins aquí seria la primera entrevista. Recordem, Gustavo Lluch, se li reconeix el reconeixement de la Riet Ernesto Cardenal pel seu activisme en la divulgació sobre sobirania alimentària, el món animal i el canvi climàtic, i per utilitzar la paraula, com hem parlat avui, com a eina de transformació i conscienciació. Moltes gràcies, Gustavo, per venir. A vosaltres, molt bon dia.